El alcalde de Gandia, Arturo Torró, i Emi Climent, concejala d'Igualtat i Dona, asistieron a la segona trobada per la igualdad, en la que participaron cientos de personas para reivindicar los derechos de las mujeres. Han aconseguit, hem omplit les carrers, hem omplit el paseo, estem omplint esta plaça, ho hem aconseguit. En les nostres pancartes, en els nostres globus, estem així reivindicant. Sou el pilar fonamental d'esta societat. Ho reivindicarem, creixerem en això cada vegada més. Evidentment que tots tenim defectes perquè venim d'un passat on la dona no tenia el paper, però vosaltres teniu que lluitar i dir: si no estem nosaltres, així no naix ningú. El acto terminó con una suelta de globos como gesto simbólico en apoyo a todas las mujeres.